Et lleves bé però arribes al vespre buida i amb ventulls? Avui, dins de proteïna i pèrdua de greix, veiem com reparteixes la proteïna durant el dia. Ves a l'enllaç de la bio, obre WhatsApp, escriu C33 i t'envia una base per a un dia amb idees de menús que omplen de debò. Un error molt freqüent és això, esmorzar gairebé sense proteïna, dinar una mica i sopar qualsevol cosa ràpida. Només cal equilibrar. Si esmorzar, dinar i sopar hi ha una ració clara de proteïna, la teva energia es reparteix molt millor. Ho notes perquè no tens aquella baixada brutal a mitja tarda ni arribes al vespre amb el cap ple de «necessito alguna cosa ja». No cal canviar-ho tot. Avui tria només un dels àpats on no tens proteïna i afegeixi llenties, tofu, cigrons o tempeh. Si vols la proposta d'un dia amb exemples, ves a l'enllaç de la bio, obre WhatsApp i escriu C33. Demà a 2:15 del migdia veurem com encaixar-ho amb imprevistos i dies caòtics.